Sota el títol Amnistia i plurinacionalitat, Vilafranca en Comú organitzava aquest dijous a l'Escorxador un acte protagonitzat per Jaume Asens, candidat de Sumar a les eleccions europees i una de les persones clau en la negociació de la llei d'amnistia. L'acte estava presentat per Ramon Arnabat, membre de l'executiva de Vilafranca en Comú i també integrant de l'executiva nacional de Catalunya en Comú. I és cert que hi va haver tota una sèrie de mobilitzacions per aconseguir la independència de Catalunya, que l'Estat va tenir una resposta repressiva totalment fora de lloc i, per tant, calia recol·locar una altra vegada les peces al seu lloc. En aquest aspecte, l'amnistia penso que el que pot fer és afavorir el diàleg i intentar solventar els problemes polítics mitjançant el diàleg. Durant la seva intervenció, Asens va qualificar la llei d'amnistia com una oportunitat per tornar a fer política i reprendre un camí que no s'hauria hagut de torçar.